Hola, bona vesprada a tots i totes. Bé, jo havia preparat la comunicació per contar el que se va fer en el projecte d'innovació del centre en el curs 18-19. Vale? De tota manera, abans de contar el que hem fet, sí que volia comentar algunes coses d'innovació de la Facultat de Química. Curiosament, una Facultat de Química com la nostra, que en el curs 2021 complirà 125 anys d'estudis de química, doncs té un grup de professors molt i molt implicats en la innovació educativa. I encara que no són projectes ni iniciatives que siguin del centre pròpiament dit, sí que volia destacar algunes d'elles. La primera és una que encapçala el professor Rosendo Pou, que suposo que conegueu tots, que és el Teatre Químic, que per primera vegada enguany tindrà subvenció de la FECID, i en el qual participen al voltant de 40 estudiants del grau en Química com a actors del teatre i que enguany arribarà a 3.000 estudiants de secundària. Bueno, treballen molt, hi ha més professors implicats, però està dirigit per el professor Rosendo Pou. Han actuat en Granada, en Bilbao, en Madrid, en Gandia, en Xàtiva, en molts llocs, no? I sempre de forma altruista, no? Igual que Rosendo, doncs, hi ha molts projectes d'innovació que s'han dut a terme aquests anys per part de professorat de la facultat. Alguns d'ells tenim aquí els professors implicats. I bueno, després presentarem també un projecte d'innovació que està en un pòster que justament ha donat lloc a una publicació que és un xoc de cartes per gamificar l'ensenyament, etc. Però bueno, dit això, vaig a passar a parlar del projecte d'innovació pròpiament dit del centre. El nostre projecte d'innovació l'he dividit en les iniciatives que estan dirigides a primer, segon, tercer i quart curs. Pel que respecta a primer curs, tenim una activitat que està integrada en una assignatura, concretament en el Laboratori de Química 1, i és una conferència i una pràctica d'utilització d'extintors a grups reduïts, a grups de 12 estudiants, perquè el Laboratori de Química, per la seva perillositat, els grups són de 12 estudiants. Malauradament, no cal que vos explique el risc que suposa treballar en química. Hem tingut una molt mala notícia. Doncs, evidentment, aquesta activitat simplement està dirigida a estudiants de primer i és per iniciar-los, per conscienciar-los, bàsicament, de l'important que és la prevenció de riscos laborals, l'extinció d'incendis en un laboratori, etc. Com que està integrada en l'assignatura, és una activitat obligatòria, i la donen els bombers del Consorci de Bombers. Per què la donen els bombers? Perquè són els que més saben d'incendis, evidentment, i perquè els estudiants, realment, si veuen un bomber, s'impliquen més en el tema que si va un profe. Va el bomber en el seu uniforme i no és el mateix. Vale? Després també tenim una altra activitat que també és de primer curs, que està dintre de lo que és la línia d'inserció en el món laboral, que és una visita a una empresa. Concretament, als estudiants de primer curs els portem a una empresa de galvanitzat, que es diu Galesa, que són els que realment crec que no hi ha moltes més empreses de galvanitzat. És una activitat voluntària, però que té èxit, perquè hi ha activitats voluntàries que no tenen èxit i altres que sí. Doncs aquesta, si mireu el muñequito que he posat, aquesta té èxit. Tenen allí un departament de formació que hi ha dos treballadors, dos químics que estan jubilats i les fan allí una mica de xerrada i la veritat és que ho fan molt bé. Els estudiants de segon curs, que podríem dir que alguna vegada ens diuen, estan una miqueta abandonats en innovació. A veure, segon curs és un curs que és prou dur en el grau en química, aleshores es deixen una miqueta
lliures perquè tinguin més temps per estudiar. Però sí que fem una activitat de la qual estem molt contents, és voluntària, molt d'èxit no en tenc, però el bo és que a més d'apuntar-se els estudiants s'apunten profes i s'apunta també personal d'administració i serveis, que és una visita a la Biblioteca Històrica de la Universitat. En aquesta visita ens treuen manuals antics del segle XVIII, etc., relacionats amb la química, i la veritat és que és una visita molt i molt agradable. Respecte al tercer curs, tenim ja més activitats d'innovació, concretament tenim una jornada informativa del TFG i de les pràctiques externes. És una activitat voluntària, aquí sí que tenim èxit, i bueno, hi ha una sessió de pòsters on s'explica les línies d'investigació de la facultat per a que els estudiants puguen triar posteriorment el seu TFG, i també se'ls informa del que són les pràctiques curriculars, extracurriculars, com funciona, comptem amb la presència d'ADIT, etc. I després tenim una altra activitat, que és un cicle de conferències que s'anomena Fronteres de la Química, en la qual col·labora la Real Societat Espanyola de Química, i aquesta és obligatòria. A veure, és obligatòria perquè si no, no van. Este matí hem tingut unes paraules que si era obligatori, que donaven, que tal. Bueno, aquesta és obligatòria. Jo he arribat a la conclusió de que el format conferència està mort, perquè els estudiants no s'interessen. De vegades s'emperrem en fer una activitat que ens agrada a nosaltres, però que a ells no els agrada. Aleshores, crec que és una reflexió important que hem de fer. I després, per als estudiants de quart curs, també tenim diverses activitats, aquí ja tenen més temps estem més dedicats, i tenim visites a empreses que són voluntàries, s'apunten relativament, visiten al voltant de 4 o 5 empreses que estan en el voltant a prop de la Comunitat Valenciana, que són de la Comunitat Valenciana. Per exemple, han visitat l'empresa Aircross, RNB, Pintures Montó, etc. Després hi ha una conferència obligatòria, perquè si no, tampoc van, dintre d'una assignatura que és de projectes en química. I també tenim una activitat voluntària a la qual tampoc van molt, que és una jornada d'orientació de sortides professionals. És curiós que aquesta jornada tampoc van molt. Per primer any hem fet una jornada d'ocupació i presentació d'empreses. Les empreses químiques han vingut al campus, hem posat unes carpes, han parlat amb els estudiants. Bueno, aquesta ha tingut molt d'èxit. Ha estat valorada, era voluntària, ha estat valorada en un 8,7 pels estudiants. Les empreses que han vingut, algunes d'elles han recollit al voltant de 100 currículums. Han fet entrevistes de treball el mateix dia i després, perquè han citat els estudiants, i de fet ja han contractat estudiants. O sigui que ha anat molt bé. Va arribar al voltant de 15 ofertes de treball per a que anaren a contractar-los. Hi ha gent que ja està contractada i no ha acabat encara el grau. I per finiquitar, encara que s'ha dit ja moltes vegades, avui, per si algú no estava aquest matí, tenim un projecte InnoCampus en el qual participem tots els centres del campus de Burjassot Paterna. Crec que ara mateix només està la Facultat de Biologia per aquí. És una activitat que jo trobo que és molt interessant. Va néixer, com ha explicat Rosa, de la Facultat de Matemàtiques, aquest matí, va néixer en l'any 15-16, en una reunió que va convocar el vicerrector d'aleshores, Ramon López, per explicar-nos els plans d'innovació, etc. I estàvem allí i recordo que jo estava justament sentada al costat de Rosa i vam dir, per què no fem alguna cosa a mitges? I per què no fem alguna cosa interdisciplinar? Total, que vam arribar al campus, se vam reunir i bueno, vam decidir que fèiem alguna cosa. Com l'entreu és com és, se tenim que tornar en la coordinació, però no hi ha cap problema. En aquesta activitat participen els estudiants i els que organitzen, els que formen part de l'organització,
sí que reben crèdits de reconeixement. Estem molt contents d'aquesta activitat perquè ens ha permès intercanviar moltes coses, reforçar l'amistat, per així dir-ho ja, perquè és que som amics, dels 6 centres del campus de Burjassot Paterna. Ja sabeu que estem allí en l'exili, la veritat és que ha estat molt interessant. És un projecte que té una web pròpia, que té un Facebook, i jo he de destacar el paper realitzat per la primera persona que va coordinar aquesta activitat, que és de la meva facultat, que és Marisa Cervera, que no està per aquí, i que, els que la coneixen saben que és una treballadora incansable. I jo trobo que aquesta activitat ara ja està consolidada. Enguany la coordina la Facultat de Física, però ha arrencat gràcies al treball de Marisa i després també al treball de Javier Pereda, que és de la Facultat de Farmàcia, que tampoc està per aquí, però són dues persones a les quals hi ha que reconèixer el treball que han realitzat. Concretament, en el curs 18-19, aquest projecte va realitzar les següents activitats. Una taula redona al voltant dels canals per difondre la ciència. Després se va projectar la pel·lícula L'enigma d'Agustina, que se va tenir que projectar més vegades, no, Lluís? Sí, va tenir que projectar més vegades. Sí. Sí. I els resultats dels projectes s'han presentat a congressos d'innovació i la veritat és que aquesta activitat està molt ben valorada pels estudiants. Jo a la vostra disposició espero haver-me ajustat al temps. Moltíssimes gràcies per la teua exposició i per l'ajust al temps també. Gràcies.